Hola, molt bona tarda. Una vuitantena de comerços han participat aquest cap de setmana en la tercera fira multisectorial de Terrassa. Una mostra que ha dedicat per primera vegada una zona a la Fira del Vi. Els hi expliquem de seguida, abans, altres titulars d'avui dilluns. El PSC proposa expropiar per 3 anys els pisos propietat dels bancs afectats per algun desnonament. Volen que la Generalitat reconegui l'habitatge com un dret social i que s'aturin els llançaments. L'Atlètic i l'Egara estan obligats a guanyar el segon partit de semifinals del play-off pel títol. Els equips terrassencs han perdut els primers partits a casa contra el Polo i el Club de Campo, respectivament. Aquest diumenge s'ha celebrat que fa 40 anys que la xarxa fa espectacles infantils a Terrassa. Al teatre principal s'ha commemorat l'aniversari amb les persones que van crear aquest projecte. La Federació d'Associacions de Comerciants de Terrassa ha organitzat aquest cap de setmana la tercera fira multisectorial, una mostra que ha reunit una vuitantena d'establiments dels barris de la ciutat que han pogut ensenyar els seus productes als ciutadans. Com a novetat, hi ha hagut un racó dedicat al món del vi. Negocis de restauració, motor, moda, reformes, acadèmies, joieries o centres de bellesa. Aquests són alguns exemples de comerços que han instal·lat el seu estand a la fira multisectorial que ha tingut lloc aquest cap de setmana al recinte firal. En total n'han vingut prop de 80, que no s'han volgut perdre la tercera edició de la fira organitzada per la Federació d'Associacions de Comerciants de Terrassa. L'objectiu de la fira és donar a conèixer els comerços que tenim al voltant de lo que és el centre de la ciutat. Els barris que nosaltres representem, a Campalet, a la Maurina, a Sant Llorenç, a les escoles, Vallparadí, Roc Blanc, molts barris de la rodalia de la nostra ciutat, que a vegades les persones que vivim aquí a la ciutat no anem a veure què hi ha allí. Com a novetat d'aquest any s'ha dedicat una zona a la Fira del Vi, on diverses empreses de Terrassa i de fora mostraven els productes de les seves bodegues. Aquestes parades s'han afegit a la resta com un atractiu més pels visitants i per intentar aplegar més gent. Diumenge a la tarda s'ha celebrat el sorteig d'un val de 500 euros per gastar-se en els comerços. El nombre guanyador és el 5.223, però també ha sortit el 13.709 i el 9.867 en cas que no surti el propietari del primer o el segon. La persona amb la butlleta guanyadora es pot presentar aquesta setmana a la Federació d'Associacions de Comerciants per recollir el premi. El PSC ha proposat l'expropiació temporal als bancs dels pisos desnonats, com està fent el govern de la Junta d'Andalusia. Els socialistes demanen a la Generalitat que aturi els desnonaments. A Terrassa presentaran una moció al ple del proper dijous. Així ho han explicat al districte 2 en una nova sessió del cicle Fem un cafè. Com el govern d'Andalusia, el Partit dels Socialistes proposa expropiar temporalment per 3 anys els pisos propietat dels bancs afectats per algun desnonament. El PSC vol que la Generalitat reconegui l'habitatge com un dret social, aturi els desnonaments i s'inclogui la dació en pagament en una reforma de la llei hipotecària. Espero que el govern de la Generalitat dicti aquestes mesures que nosaltres proposem, que no té per què ser diferent del govern andalús i podria, de fet ja estava, aquesta mesura d'expropiació temporal ja estava a la llei que va aprovar el tripartit, el que passa que amb la llei òmnibus a Convergència i Unió la va retirar. És a dir, que és factible, es pot aplicar i això no vol dir que soluciona al 100% la problemàtica general, perquè per això s'ha de tenir una voluntat expressa de mirar a les famílies que estan patint, però sí que, de moment, el que faria és aturar per 3 anys l'expulsió de persones de la seva pròpia vivenda. Els socialistes presentaran una moció en el pròxim ple que rebutja el Partit Popular per la seva actitud en tot el procés d'elaboració de la nova llei hipotecària, que s'ha aprovat amb els únics vots de la seva majoria absoluta i no recull els pilars de la reforma de la iniciativa legislativa popular presentada per la Plataforma d'Afectats per la Hipoteca. El PSC diu que el PP no fa cas de la sentència europea que garanteix els drets dels consumidors ni tampoc dona solucions als endeutaments de les famílies. La regidora d'Habitatge ha donat aquestes explicacions dins del cicle del PSC local Fem un cafè, que acosta els càrrecs electes a la ciutadania amb diverses tertúlies que es fan als centres cívics, en aquest cas al casal de Montserrat, Torre Sana i Vilardell.
El Banc de Sang i Teixits regala un llibre i un punt de llibre per Sant Jordi. Des del banc fan una crida als ciutadans per apropar-se a donar sang durant la Diada, i és que els nivells de donació a Catalunya estan actualment per sota de la mitjana habitual. Sobretot es necessita sang del tipus negatiu. El Banc de Sang i Teixits fa una nova crida als ciutadans perquè vagin a donar sang. Aquesta vegada ho fa a través de la Diada de Sant Jordi, un dia en el que ja de per si té més donacions. Durant tot el dia els donants es podran emportar a casa un llibre i un punt de llibre a escollir. En aquests moments els nivells de donació de sang a Catalunya estan lleugerament per sota de la mitjana. Els responsables del Banc de Sang i Teixits necessiten sobretot donants de sang de tipus negatiu. Les reserves, diguéssim, estan a un nivell normal baix, però, bueno, però realment el que anem malament és de grups negatius, de reang negatiu. És a dir, bueno, necessitem tots els donants, però especialment els que siguin zero ja negatius. Coincidint amb la festa de Sant Jordi, que és tan tradicional la rosa i el llibre, doncs citem els donants i els oferim un llibre. Bueno, això no es fa, evidentment, per començar la donació, ni molt menys, sinó que es fa una mica, s'inclou dins de la idea de desmedicalitzar el fet de la donació de sang, perquè ja s'ha vist, vull dir, que el fet de l'hospital i de les agulles i tot això recorda la malaltia, és una cosa que desincentiva donar sang. Llavors, per això es procura, durant l'any, doncs, fer alguna campanya o alguna cosa festiva que animi una mica, com per la mona de Pasqua, el llibre per Sant Jordi, per Nadal, una panera. Evidentment, no és pel valor material, sinó és per donar una mica d'aire diferent i desmedicalitzar el fet de la donació. El Banc de Sang organitza regularment promocions i campanyes per incentivar la donació de sang entre la població. El més important és atraure i fidelitzar donants joves. El banc està obert de 9 del matí a 8 del vespre de dilluns a divendres. A cada donant se li dona un val per al pàrquing o un bitllet d'autobús. El Vapor Universitari ha acollit aquest dissabte la fase final i l'entrega dels premis de la 14a edició del concurs Penjats per les Mates. Hi han participat uns 130 estudiants de diverses escoles i instituts de Terrassa, Matadepera i Viladecavalls. Martí Tarrés, de l'IES Can Jofresa, i Eloi Torrents, de l'IES Terrassa, han estat els guanyadors. 130 estudiants han dedicat un matí de dissabte a les matemàtiques, responent problemes de lògica i enginy pel concurs Penjats per les Mates. El Vapor Universitari ha acollit la fase final i l'entrega de premis de la 14a edició del concurs, on hi participen les escoles i instituts de Terrassa, Matadepera i Viladecavalls. En la categoria de primer cicle, que agrupa els estudiants de primer i segon d'ESO, hi han participat 70 alumnes només en la fase final. El guanyador ha estat Martí Tarrés, de l'Institut Can Jofresa. Les mates m'agraden força, no és gaire corrent, perquè sempre escolto no m'agraden les mates, no m'agraden les mates, però bueno, l'any passat també vaig participar i com que em va agradar, i bueno, vaig quedar tercer, aquest any volia veure, provar, a veure si podia fer alguna cosa millor que l'any passat. En la seva categoria, Àlex Salvador, de l'Escola al Cim, ha quedat en segona posició, i el tercer lloc ha estat per Ivan Ortiz, de l'Escola Pio. Els alumnes de tercer i quart d'ESO s'inclouen en la categoria de segon cicle, on han arribat fins a la prova final 60 estudiants. Eloi Torrents, de l'Institut Terrassa, s'ha endut la primera posició. No és la primera vegada, ja vaig participar tots els 4 anys anteriors i participo perquè jo vull. O sigui, sí que és perquè ho fan a l'escola, però ho faig perquè jo vull. De fet, vull fer la carrera de mates, però sí, i per afició també, perquè m'agrada molt i passo molt temps lliure dedicant a les matemàtiques. El segon cicle, Adrià Serrano, de l'Escola al Cim, ha quedat segon, i Martí Soler, de l'Institut Torre del Palau, tercer. El concurs està organitzat pel grup Didàctica de les Matemàtiques, format per professors que preparen les proves i s'encarreguen de la correcció. La idea no és fer temari de currículum de l'escola de primer fins a quart d'ESO, sinó justament buscar exercicis de matemàtica més recreativa, més que tinguin ganes de pensar una mica, de donar-hi voltes, de veure les mates des d'un altre punt de vista. El grup vocal simfònic s'ha encarregat d'entretenir el públic mentre esperava la correcció dels exercicis i el pronunciament dels premiats. La comunitat senegalesa de Terrassa ha commemorat aquest dissabte el Dia de la Dona. La jornada ha inclòs una conferència sobre les dificultats de les dones senegaleses, un dinar obert a tothom i una lectura de poemes. El calendari no ha permès a la comunitat senegalesa de Terrassa celebrar el Dia Mundial de la Dona al voltant del 8 de març. Ho han fet aquest dissabte en una jornada que ha inclòs una conferència sobre les dificultats de les dones senegaleses en època de crisi i una altra al voltant de les noves lleis d'estrangeria i els canvis en el sistema sanitari aprovats pel govern espanyol.
L'acte també ha inclòs una lectura de poemes sobre dones i un dinar obert per tothom amb plats típics del Senegal. La mujer para nosotros es importante. Es importante porque como inmigrante y es una situación a veces muy difícil por las mujeres, con los niños, con trabajo, con el marido. Es decir, que para que salgan un poco, para decirles que este día es de ellas, de las mujeres de Terrassa, la mujer africana. La importància d'aquest col·lectiu que també li dona a la igualtat de les dones i els homes a la nostra ciutat i arreu del món. Treballen pues, perquè la seva comunitat pues, tingui les condicions dignes que han de tenir qualsevol comunitat que visca a la nostra ciutat i treballar molt la integració. Durant la commemoració també s'ha presentat la cèdula de joventut senegalesa de Terrassa, que pretén agrupar els joves perquè agafin el futur relleu de l'associació. Amb aquest motiu s'ha pronunciat una altra conferència sobre els reptes dels nois que arriben al país per reagrupament familiar. Comencem els esports amb el play-off de la divisió d'honor masculina d'hoquei herba. Parlem primer de l'Atlètic, que ha perdut contra el Polo a Can Sales en caure els shootouts per 4-5. Un partit molt igualat que anima els de Roger Pallarols per guanyar dissabte a Barcelona. Tocarà guanyar dissabte a Barcelona. No li queda un altre a l'Atlètic si vol optar el títol després de perdre aquest diumenge contra el Polo, el primer partit de les semifinals disputat a Can Sales. Després d'arribar-se al final amb empat a 2, els barcelonins s'han imposat en la tanda de shootouts. Els de Roger Pallarols han començat bé i al quart d'hora Marc Sallés ha col·locat l'1-0 al transformar un penal córner. El Polo, però, ha reaccionat ràpidament i 5 minuts després Àlex Casasayas, també de penal, ha tornat l'equilibri. El conjunt de Carlos García Cuenca ha capgirat el marcador en el segon temps amb una diana al contraatac de l'agarenc Xavi Lleonard. L'Atlètic, però, no s'ha rendit i Roger Pablo ha fet el 2-2. Els groquinegres han pogut sentenciar de penal, però no han estat encertats ni en la segona meitat ni en la pròrroga. David Alegre i Roger Pedrós per al Polo i Sergi Enrique i Jan Malgosa per l'Atlètic han marcat els dos primers shootouts per als seus equips. Després, els nervis en passarien factura a Xavi Lleonard, Marc Pujal, Àlex Casasayas i Marc Sallés. El transformat per Matías Rey, molt protestat per la banqueta local, ha situat el 4-5. Iñaki Freixa havia de marcar per forçar el desempat, però el porter visitant ha desviat el seu xut. Som dos grans equips, per molt que ens volguessin donar per morts, penso que hem fotut un partidàs, que hem jugat... Penso que hem tingut moltes més ocasions, sobretot molts més penals que ells, però vaja, evidentment l'encert també en un partit com aquest és molt important. Ells l'han tingut en els shutouts, nosaltres no l'hem tingut ni els shutouts ni en els penals durant el partit, però vaja, me'n vaig amb la sensació absoluta de que al seu camp podem guanyar-los perfectament els dos partits. No, penso que perdre així, evidentment, sí que deixa l'equip tocat, però bueno, només veure doncs, les provocacions d'algun jugador d'ells al final del partit i unes coses, doncs això el que ha fet amb nosaltres és donar-nos encara més ganes de guanyar-los. Dissabte, a 1:15 del migdia, segon punt de l'eliminatòria, a l'Eduardo Duhalde. A l'altre partit de semifinals del play-off, la Gara també ha caigut per 0-3 contra el Club de Campo, que ha estat més encertat en atac. Els ratllats no han transformat cap dels 6 penals corners. Tocarà, doncs, guanyar ara dissabte a Madrid. El Club Egara haurà de forçar dissabte el partit de desempat si vol arribar a la final. El Club de Campo s'ha emportat amb justícia el primer punt de l'eliminatòria de semifinals en guanyar per 0-3 al Pla del Bonaire. La clau del partit ha estat l'encert de cara a porteria. Els de Ramon Rius han disposat de 6 penals corners i no han materialitzat cap. Diego Aran, en canvi, no ho ha desaprofitat per fer el 0-1 per al Club de Campo. Roger Matalonga, abans del descans, ha pogut empatar per l'Egara, però Xavi Trench ha guanyat el duel al jugador ratllat. Si el primer temps ha estat força equilibrat, en el segon els de Xavi Arnau han estat molt superiors. Tot i una primera ocasió per Edi Tubau, els madrilenys han sentenciat els 8 minuts de la represa amb el 0-2, obra de Gonzalo Lasso. Trench ha estat protagonista aturant els penals de Pepe Romeu, en canvi Moritz Forster ha fet el tercer en el quart penal del seu equip. El tècnic de l'Egara es mostrava molt crític amb l'actitud dels seus jugadors. Penso que l'Egara... avui no ha sortit a afrontar un partit de play-off, ha sortit a jugar un partit com si fos el de Lliga regular. No? I està clar que els play-offs són una altra història i jugant doncs, una miqueta amb aquesta ambició, amb aquesta actitud, pues, el resultat és el que hi ha. No? Això són els play-offs, són partits que tens poques ocasions i les poques que tens les has d'aprofitar. Si no les aprofites, pues, perds el partit i avui hem perdut justament. Dissabte, 1:15 del migdia, l'Egara haurà de fer a Madrid un partit similar al de la fase regular per jugar-ne un tercer diumenge.
I en waterpolo, el Club Natació Terrassa ha aconseguit el primer punt de l'eliminatòria de quarts de final a la divisió d'honor masculina. Els homes de Dani Nar han guanyat per 8-13 contra el Mediterrani. El Club Natació Terrassa ha sumat el primer punt de l'eliminatòria de quarts de final a la divisió d'honor masculina de waterpolo, després de superar aquest dissabte per 8-13 al Mediterrani. Els de Dani Nart han quallat un gran partit i dimecres podrien segellar el passi a les semifinals en el segon partit de la sèrie a l'àrea olímpica. El natació ha signat una arrencada prometedora amb dos gols seguits d'Òscar Aguilar. Tot i que els barcelonins han empatat, els agarencs han obert de nou una petita escletxa en el marcador amb les dianes d'Ivan Gallego i Jordi Pérez. El festival golejador ha continuat en el segon quart, amb tres gols per a cada equip, arribant-se al descans amb 5-7 per als de Nart. El natació ha continuat tenint el partit sota control i ha sabut conservar l'avantatge durant el tercer quart. Les diferències, però, s'han ampliat en el darrer període gràcies als gols de Pérez, Abraham Alcaide i Sergi Mora i a les aturades del porter Michel Diakonov. A casa, els terrassencs han de certificar l'accés a les semifinals, on probablement es trobarien el Club Natació Sabadell, que ha guanyat el primer partit de la sèrie contra el Navarra. I en futbol, un Terrassa força fluix ha guanyat aquest diumenge el Vic per 2-1. Els agarencs, però, continuen sisens a 6 punts del play-off, ja que Manlleu i Figueres també han guanyat els seus rivals. El Terrassa ha superat aquest diumenge el Vic per 2-1, però es manté sisè a 6 punts del play-off, ja que el Manlleu i Figueres també han guanyat en aquesta 33a jornada. El millor, sens dubte, ha estat el resultat en un partit molt fluix dels de Miqui Carrillo. Durant la primera part, el Terrassa no ha sabut com superar la pressió visitant i s'ha mostrat molt imprecis en defensa. Precisament, els dubtes de darrere han propiciat un córner en el minut 8 que ha significat el gol biguetà, obra d'Héctor. Carles Montor, amb un xut llunyà i un llançament de falta d'Albert Soler, que ha estat a punt de sorprendre Miguel Ángel, han estat les altres dues accions de perill de tots dos equips abans del descans. Els agarencs han sortit amb una altra actitud a la represa i abans que es complís el primer minut han aconseguit neutralitzar l'avantatge visitant. Marc Vilajosana, que tornava a l'11 titular, ha enviat la pilota al fons de la porteria al rematar de cap una centrada de Pugui. El 2-1 s'ha fet esperar fins al minut 84. L'entrada de Juancho ha revolucionat el joc del Terrassa i el jove davanter local ha respost amb el segon gol del seu equip, culminant una gran jugada col·lectiva. Tot seguit arribaria l'expulsió per doble targeta groga d'Alberto García al tocar la pilota amb la mà. García havia substituït Raúl Barrientos en el primer temps per lesió. La falta l'executada Albert Soler, però entre Miguel Ángel i el pal han evitat l'empat. El posterior refús no l'ha aprofitat Bernat. L'equip va sortir sense motivació. Jo crec que encara hi ha opcions. Si ho creiem tot, encara lluitarem. Si no ho creiem, doncs perdrem el diumenge a Gavà i adéu temporada. Avui hem estat a punt de regalar la temporada. I bueno, penso que després d'on venim i com ha sigut l'any, val la pena doncs, apretar tots una miqueta més. Diumenge el Terrassa visitarà el Gavà. Demà arriba Sant Jordi amb el seu drac, moltes roses i sobretot llibres i moltes activitats relacionades amb la lectura i la literatura. Amb motiu de la Diada, l'Institut Santa Eulàlia celebra el seu tradicional concurs literari que arriba al seu 25è aniversari, els mateixos anys que té el centre. Avui s'han lliurat els premis amb la presència de la vicepresidenta del Govern català. Fa 25 anys que l'Institut Santa Eulàlia organitza un concurs literari pels vols de Sant Jordi. En aquesta ocasió, aquest acte inicia també la celebració del quart de segle del centre. La vicepresidenta del Govern de la Generalitat, Joana Ortega, i l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, han participat en l'entrega dels premis a l'alumnat. Entre les categories del concurs figuraven poesia i prosa de les llengües curriculars, castellà, català, anglès i francès, i també altres que mostren la diversitat cultural del centre, com l'àrab, el xinès o el portuguès. Als parlaments, moltes referències a la crisi, a les necessitats d'invertir en educació per formar-se com a persones i també als valors. Valors també de superació i de capacitat d'excel·lir i, per tant, valors de respecte, com dèieu, de solidaritat, d'estima, valors que més que mai han d'estar presents aquí. Gràcies per permetre'ns compartir amb vosaltres, els alumnes, un moment com el d'avui, que cadascú li porta a recordar els temps de quan estudiava, quan creia que podria millorar el món, quan somiava amb la llibertat, amb projectes de tota mena. Ara les dificultats a vegades ens fan oblidar aquests somnis, aquests valors, però veient-vos avui aquí a vosaltres, tan plens de vida, tan plens de futur, tinc més clar que mai que tenim futur, que vosaltres teniu futur
i que segur que segur podreu fer realitat els somnis que comencen tantes vegades amb una pàgina en blanc. També hi han assistit Lluís Baulenes, director de Serveis Territorials d'Ensenyament al Vallès Occidental, i Antoni Abad, president de la SECOT, a banda del director del centre, Ferran Fontaner. A la taula, al costat de la vicepresidenta, un ram de 7 roses grogues són un regal de la comunitat educativa de l'escola Can Montlló, que l'esperaven a l'entrada a primera hora del matí. Representen les 7 escoles que la Generalitat vol tancar el proper curs. Un gest per mostrar el seu rebuig a una decisió que qualifiquen d'ideològica. Una altra activitat molt freqüent per Sant Jordi és la presentació de llibres a càrrec dels seus autors. Per la Casa del Llibre de Terrassa han passat aquest dissabte 3 escriptors: Ramon Solsona, Jordi Molist i Llúcia Ramis. El dia de Sant Jordi és molt comú veure autors signant els seus llibres i dedicant-los als lectors. Quan encara queden uns dies, 3 escriptors han passat dissabte a la tarda per la Casa del Llibre. Et recordo fent el MEC per Barcelona demanant firmes contra l'Estatut. Et penses, Mariano, que has vençut? Perquè ja tens el cul a la poltrona. Aquests són alguns dels versos del recull de poesies de Ramon Solsona titulat Botifarra de pagès, que relata la tensa relació entre Catalunya i Espanya. Només calia obrir els diaris o engegar la ràdio o la televisió perquè els temes venien a raig. Després el que he fet és donar forma de poesia satírica a tota aquesta actualitat que va de l'11 de setembre ençà, i he procurat que la gent rigui, se n'enrigui, i si ens n'hem d'anar, marxem rient. Jordi Molist presenta aquest Sant Jordi la novel·la històrica Temps de cendres, ambientada en l'etapa del regnat dels Borgia a Itàlia, amb 2 llibreters catalans com a protagonistes. I aquesta és una aventura que ens portarà a la Florència de Savonarola i les Fogueres de les Vanitats, on es cremaven moltes coses, en particular llibres, que ens portarà al Nàpols de l'època de la conquista del Gran Capitán i ens portarà a Barcelona. A Barcelona a l'època de la pesta i de la Inquisició. Llúcia Ramis ha escrit Tot allò que una tarda moria amb les bicicletes, una novel·la sobre la crisi personal d'una noia de 35 anys que es veu obligada a repassar la història de la família i a descobrir coses desconegudes. Amb aquelles anècdotes que s'expliquen a totes les famílies, que es van passant de pares a fills, aquell llenguatge que en definitiva tenim tots, que és un codi quasi secret, que és molt propi, i en el qual ens veiem reflectits en nosaltres mateixos i ens entenem com a família i com a nosaltres mateixos. No? D'aquesta manera, la narradora, descrivint els altres, descrivint els seus pares, descrivint els seus avis, descrivint els seus rebesavis, es descriu ella mateixa i, com a mínim, encara que no tingui cap futur, sap qui és i d'on ve. Els 3 autors han estat una hora signant llibres a tots els que han passat per la llibreria i els han comprat un exemplar de la seva obra. I marxem ara fins al Teatre Principal, on la xarxa ha celebrat aquest diumenge un acte per commemorar 40 anys de dedicació al teatre infantil i juvenil. La Fundació, nascuda a Terrassa el 1971, ha recordat els seus orígens en el mateix escenari on es va iniciar. El 5 de desembre de 1971 es va programar el primer cicle de teatre Cavall Fort al Principal, i aquest va ser l'embrió de Rialles i després de la Xarxa, una fundació dedicada al teatre infantil i juvenil. Aquest diumenge s'ha celebrat el seu 40è aniversari tornant als orígens, al Teatre Principal. Allà s'ha fet un acte de celebració amb totes les persones que van fer possible el naixement d'aquest projecte. Vaig anar a veure els d'Òmnium en aquells moments i els hi vaig dir, si hi ha pèrdues haureu de pagar, si hi ha algun guany no en veureu ni 5. I em van dir endavant i per molts anys. Vam fer un cicle i al cap d'uns anys, d'haver acabat aquest cicle, em van dir, escolta, allò va ser un èxit, nosaltres estem pel país, per la llengua, per la cultura, voldríem fer això cada setmana. En els seus inicis, la xarxa rebia el nom de Rialles i es va fundar amb 3 objectius: fer espectacles en català i sobre cultura catalana, de qualitat i on l'espectador fos actiu. Durant els 40 anys s'ha pogut estendre per 76 ciutats diferents gràcies a la col·laboració de tots els seus voluntaris i de les subvencions públiques. Que allò que va néixer aquí fa 40 anys doncs continua endavant, que vol dir programacions estables, ininterrompudes cada temporada, de teatre infantil i juvenil, totes les arts escèniques amb la seva vessant, el teatre o el carrer, festes, animació,
amb companyies professionals. El fet de que Terrassa continuï sent una mica com, no sé, pionera en aquest sentit, no? Inclús el que és la Fundació Xarxa té les oficines aquí a Terrassa, el que dona també doncs, que sigui una mica el puntal com a ciutat de tot aquest moviment, doncs penso que és molt important, no? I nosaltres, amb l'experiència que portem aquests anys treballant, també estem molt contents perquè veiem que hi ha una bona resposta, no? L'acte de celebració ha estat presentat per l'actor i animador Albert Vinyes amb la participació de la Harpos Band. Acció Teatre ha celebrat el seu 15è aniversari aquest diumenge amb la representació de 3 muntatges al Teatre Alegria. La sala terrassenca s'ha omplert de públic al matí, a la tarda i a la nit per veure Suc i truc d'un drac i un sac, Retalls i Un somni d'una nit d'estiu. Les representacions han estat protagonitzades pels alumnes i exalumnes del centre. El preu de la localitat per a cada obra era de 5 euros i tots els diners recaptats es destinaran al Centre de Distribució Social d'Aliments de Terrassa, el Rebost. Acció Teatre va néixer l'any 1998 a partir de les inquietuds del desaparegut Lluís Barón amb l'objectiu d'omplir el buit pedagògic que hi havia a la ciutat a nivell teatral. La trajectòria d'Acció Teatre ha estat de formació amb cursos per a nens, joves i adults, una tasca que ha continuat la seva dona, Rosa Aguado. Les activitats per celebrar aquests 15 anys de vida continuaran amb 2 cursos més, un sobre com actuar davant la càmera, impartit pel cineasta Antoni Verdaguer, i un altre de preparació de les proves per entrar a l'Institut del Teatre a càrrec de l'actriu Rosa Voladeres. I un altre grup terrassenc que també està d'aniversari són els Bastoners de Terrassa. Dissabte van celebrar la 32a edició de la seva diada amb una cercavila pels carrers del centre. Els van acompanyar els bastoners de Sant Pere, Copons, Prats de Lluçanès, Esplugues de Llobregat i Moià. El recorregut de la cercavila ha començat a 11:45 a l'Escola Pia i ha seguit pels carrers de Sant Domènec, Rutlla, Plaça Vella, Gavatxons i Raval de Montserrat. Hi han participat els grups de petits, mitjans i grans, de bastoners de Terrassa i també de les colles participants. Demà dimarts, amb motiu de la Diada de Sant Jordi, els bastoners també actuaran. Ho faran a la Plaça Vella a les 7 de la tarda. El poeta terrassenc Eduard Puig ha mort als 65 anys. L'escriptor va néixer a Manlleu l'any 1948, però va viure gairebé tota la seva vida a Terrassa. Puig és autor de diversos llibres de poesia i obres memorialístiques en prosa i també havia guanyat diversos premis, entre ells l'Agustí Bartra l'any 2005, amb La vida entredita. L'escriptor també era filòleg i havia exercit com a professor de batxillerat. Amb aquest apunt ens acomiadem avui. Més informació al terrassadigital.cat. Gràcies per la seva atenció i fins demà. Que vagi molt bé.